Sí, sí, és evident. Bueno, segurament si si no fos així les coses serien molt més complicades, però però bueno, el pensament de tots és és el de guanyar per mantenir-nos en en opcions, perquè al contrari seria dificultar-nos molt la situació. Per tant, bueno, cornellà i pensar en només tres punts. Bueno, jo crec que m'ho haig m'ho creure, no? És una és necessari per bueno, per estar alçada, per donar un un bon rendiment per ajudar amb el meu granet de sorra l'equip sí que és una situació bueno, per mi poc esperada, poc esperable, jo crec per tothom, per qualsevol, però, però bueno, és la que m'ha tocat viure i, i un intenta agrair la confiança amb, un bon rendiment, intentar doncs, això, estar a l'alçada del que et demanden, del que necessita l'equip, i si és en aquesta situació doncs no se m'ha hagut cap millor, sincerament. Home, hi ha, molt, hi ha diferències, eh, hi ha bastantes diferències, home, futbolísticament eh, la velocitat, sobretot, no? la qualitat dels jugadors tècnicament, sobretot tàcticament, però, però bueno, són coses que compensa abans d'estar, abans d'entrar-hi, no? abans de posar-s'hi, una vegada estàs en el camp, sincerament, bueno, jo crec que tots em, juguem una miqueta amb el pilot automàtic, no? entres, fas, a més he tingut l'oportunitat d'entrenar amb el primer equip durant, durant pràcticament tota la temporada i això m'ha ajudat molt, m'ha ajudat molt a agafar el to físic, sobretot a agafar el to de velocitat i adaptar-me, adaptar-me a, la, a la categoria d'alguna manera. No? O sigui, sempre el partit és el que compta i la competició és el més important, però, però òbviament hi ha diferències i jo les estic notant crec que menys per això, pel fet d'haver pogut entrenar tant de temps amb el primer equip. Um, bueno, jo personalment estic satisfet. Uh, hi ha moltíssimes coses a fer millor, però... però però bueno, estic bastant satisfet del rendiment en general. Uh, sí que és veritat, jo crec que vaig estar bé, penso que vaig estar bé, o així m'ho han dit els companys el dia de la Lliga de Madrid, jo crec que el dia de l'Escola Azul està força correcte, el dia de l'esport incorrecte, sense si estar brillant, però, però bueno, penso bastant en, en, intentar mantenir intentar procurar una línia ascendent, no? perquè bueno, sempre els primers partits uns surten amb, amb, dubtes i conforme vas tenint minuts es van, es van esveïnt i simplement penses en, en millorar les coses que has fet, has fet malament i mantenir les coses bones. A nivell de míster i de cos tècnic, companys, tothom m'ha recolzat molt, m'ha apoyat molt i m'han felicitat a les coses bones i sempre tens doncs bé, gent, eh, veterans i de més, gent a sobre que et marca certes pautes i coses que pots fer millor i amb aquestes estem. Bueno, si, si és així i continua, jo personalment m'agradaria molt per ell, em semblaria una... M'agradaria molt pel club, sincerament, perquè perquè no s'ha m'hagut um, un entrenador millor segurament no? per l'espanyol que Mauricio Pochettino, però, però no només per a mi, és una qüestió col·lectiva no? dels meus companys del filial, de, dels meus companys de, del juvenil, um, són, tindrà l'oportunitat perquè bueno, és la política del club, la política del míster i, i, jo crec que és un, és un bon pas en aquest sentit. Vull dir, jo crec que qualsevol jugador que estigui ara mateix a la cantera, um, insisteixo, no només per, per Mauricio Pochettino sinó per la política del club, s'ha de sentir afortunat que continuï ell que aquí. No? per això, perquè la confiança és, és absoluta. No sé, jo per exemple et diria, i a més és una cosa curiosa, no? però jo et diria, per exemple, Jordi Amat m'agrada molt, és un jugador que té, si no m'equivoco, 4 anys menys que jo, i, i em sembla un central espectacular, espectacular, vull dir, jo amb 18-19 anys, si tingués la possibilitat de que em veiéssiu un de vosaltres, diríeu, però aquest xaval d'on surt, no? I amb 18-19 anys tenir la fortalesa mental que té el Jordi, eh, bueno, més enllà de la, qualitat tècnica que demostra eh, a mi m'agrada moltíssim jo quan vaig arribar aquí a més ho comentava amb companys del filial eh, recordo els primers entrenaments de dir aquest tio doncs surt no ha sortit a mi personalment m'agrada molt i m'ajuda moltíssim m'ajuda moltíssim en els entrenaments m'ajuda moltíssim en els partits i és un jugador amb el que estic eh, creixent creixent moltíssim <laughs> no sé riu Rafa no sé per què eh, home hi ha moltes coses a dir no. Eh, és un, un grandíssim jugador. jugador futbolísticament és un jugador que requereix molta concentració en 90 minuts, 94-95 que duri el partit, però sobretot en accions, doncs bé, el joc que té l'Atlètic tots el coneixem, no? és un joc molt, un joc molt directe, tenen molta arribada per banda, són molt perillosos en segones jugades, i Llorente jo crec que és l'exemple perfecte no? d'aquesta manera de jugar, i a part de requerir concentració en tots els moments, doncs sobretot això, no? jugades a, a pilota parada, pilotes aèries, eh, tot el que siguin segones jugades i a pentini cap enrere o jugui, o jugui endavant. A més, és un jugador que no només va bé en el joc aèri, sinó que tècnicament és un bon jugador, pot baixar la pilota a terra, pot jugar i, i crea molt perill en centrades de banda. No? Per tant, és un, no sé què més puc dir-te, és un molt bon jugador. Molt bon jugador.